pobre moreno, tu. Com si el Manel no tingués pasta. És ben impresentable. Sí, sí que ho és. Què has dit? Que és un porc. Per què no anem a la botiga? Vigila el que dius, nen? Posa una USB. Sí. El que he de veure? Que ton pare és un viló de merda. Però què dius? Toquis... Tomàs, però què us passa avui? Què foteu? Som... Toquis porc! Deixa-la, eh? Que no estic boig, el teu pare és un porc, nano! En el nostre racó de vídeos clàssics us volem presentar avui un tema de Bauhaus, el grup que va liderar a principis dels 80 el cantant Peter Murphy. Bauhaus, que van agafar el seu nom d'un moviment arquitectònic alemany de principis de segle, va ser una banda pionera de l'anomenat rock gòtic. A mi no em diguis nena. Molt bé, però no et posis així. Però és que tu penses que pots anar acusant a la gent. Mira aquesta veu. És que n'estic tan segura. Què et penses, que ho faig per gust, tot això? Les xifres de Calle 13 són esgarrifoses. Cada setmana aquest lugre bacanal veu com maten a 26 actors, violen a 4 dones, desenterren 7 cadàvers i tanquen a 12 desequilibrats. Cal dir que només són estadístiques, però vés en compte quan connectis amb Calle 13. A mi ni m'hi va ni m'hi ve res. Com que no? Que sí, però vull dir... que a mi no m'han violat, cony, en canvi amb ella sí. I per tant arribaré fins al final, sigui qui sigui el culpable. Però amb una veu no n'hi ha prou.